l'entorn de l'antic ponent de Ramon Ferrer i també necessita el Pau Ricón. Me queden 13 minuts, 15 segons, però la meva intervenció serà això que diu que és l'interès social de les zones verdes, perquè moltes vegades incidim molt els ecologistes en les consideracions ambientals, però abans faré una petita presentació de qui som nosaltres i faré algun comentari sobre el municipalisme. Nosaltres som una associació típica ecologista, nascuda als anys 80. Jo concretament estava en una petita associació encara que esta vida i ens vam ajuntar diverses d'aquí del Camp de Tarragona per ajuntar esforços i al llarg dels anys doncs, hem anat creixent, sobretot a partir de la incorporació d'altres petits grups doncs, que han anat naixent i s'han anat incorporant. No és una associació presidencialista, com coneixeu alguna de per aquí, i bueno, també volia comentar que de vegades el JPEG no se'ns veu tant com es voldria en altres en mogudes que hi ha, però bàsicament perquè estem desbordats de mil temes. Us posaré només un exemple. A la Serra de Cardó ara s'ha obert una pista de 24 quilòmetres, com anar d'aquí a Torre del Barra i tornar, i és totalment il·legal en una muntanya que té uns valors ambientals brutals i la pista aquesta contribuirà de manera molt greu a la seva destrucció. Doncs per aquesta pista de 24 quilòmetres no hi ha ningú fent res. Llavors, clar, quan veiem que hi ha una moguda aquí a la platja de la Botellera o al Cuber, no sé què, i amb ostres, menys mal, hi ha gent que s'està bellugant, nosaltres ja els donarem suport i els quedem al marge perquè hi ha infinitat d'altres temes que ens arriben a l'oficina cada dia. Penseu que de mitjana cada setmana ens arriben entre 4, 1, 5, 2, 6 temes nous sobre una carretera, no sé on, hi ha un abocament, no sé quantos, no donem a l'abast. Llavors, des d'aquí demano disculpes perquè hi ha gent que diu, hòstia, no heu vingut, és que ho sentim molt, però és que no podem. Dit això, un petit comentari, la propera xerrada no porteu ampolles i els taps no els guardeu que tenim una acció el dia 4 de febrer amb taps de poliestire d'alta densitat de l'Holanda. Entrant ja en el tema més local, s'ha comentat el de la Botellera, m'agradaria comentar que l'alcalde, quan ha defensat el de la Botellera pel tema econòmic, justament ha explicat l'argument contrari al que representa fer una urbanització nova. És a dir, l'urbanització ens salvarà, ho hem sentit durant 30 i escaig anys que existim nosaltres, les urbanitzacions ens salvaran i durant 30 i escaig anys estem veient que molts municipis estan dient, ostres, ara tenim aquella urbanització i això és un llast econòmic tan brutal que tant de bo no l'haguessin fet. Llavors, clar, l'argument econòmic ha argumentat per fer una urbanització, clar, per nosaltres no és fer menys cases, és no fer-les, no? Bé, bàsicament volia comentar això. Llavors, sobre el municipalisme, sí que nosaltres hem fet qüestió, hem fet publicacions i coses sobre el tema d'autoconsum i de creixement. I una de les coses que sí que m'agradaria deixar dit abans que comenci amb la presentació
és que des dels municipis hi ha moltíssim més poder que des dels consells comarcals, diputacions, generalitats, estats, europes, etc. És a dir, quan es plantegen els reptes que tenim, veiem com un elefant. Nosaltres som formigues, però és que les formigues poden fer moltes coses. És a dir, moltíssimes de les coses que el hipster ens ha plantejat al principi, de dir, bueno, això són els polítics que ho han de fer i són nosaltres, no? Nosaltres, moltes de les coses que hi havia en aquella rodona dels polítics, hi ha moltíssimes coses que nosaltres hem fet i hem vist fer en municipis petits i mitjans i grans. Deforestacions, foment del transport, és a dir, un municipi, un ajuntament, un ciutadà, si estigui en una posició o no, el que sigui, és un poder tan brutal de canvi que moltes vegades, bueno, París no sé què, és igual París, és igual. Nosaltres sabem que la sobirania alimentària és una cosa, doncs, hi ha municipis que han fet una promoció brutal dels seus propis pagesos i les agendes 21 no les han fet, és a dir, quants arbres tenim, sinó quants arbres necessitem nosaltres. Recordo una vegada que a Torredembarra em van preguntar sobre això de l'agenda 21 i vaig dir, mira, el càlcul del consum d'oli de la població de Torredembarra és una superfície d'oliveres molt més gran que la pròpia Torredembarra. És a dir, a partir d'aquí, posa't una mica en situació de com pot ser tu sostenible. És a dir, estem en un punt en el qual això de els fluxos aquests que heu vist de la Xina, si hi ha un municipi que diu aquest municipi es declara que els productes que es comercialitzaran se'n fomentaran de que siguin, després la gent farà el més propers possibles, doncs hi haurà gent dintre del municipi que canviarà això i un 20% d'un municipi, imagineu-vos-ho multiplicat, no? Ara amb internet ens podem entrar doncs, que a tal poble d'Ohio han fet no sé què i llavors nosaltres ho podem copiar. És a dir, hi ha infinitat de mil coses. No? Tenim ara una voluntària portuguesa, nosaltres tenim voluntaris europeus i també tenim gent derivada de presons que també estan treballant amb nosaltres bastant. Tenim una voluntària portuguesa que em va dir, ostres, m'agradaria explicar-te una cosa. Diu, què? Diu, nosaltres allà fem una cosa que és el dia de la fruita lletja. Dic, què és això? Diu, periòdicament el meu poble, el meu ajuntament fomenta que la gent compri la verdura que no té bon aspecte, perquè és la verdura i la fruita que el pagès local li costa més de vendre i així fomenten que el pagès local no hagi de fer-ho allò tan bonic i tan llustrós i tal. Dic, hosti, això quin poble és? Llavors me vaig apuntar i tal. I dic, hi ha infinitat de coses, però brutal, el poder que té la gent. No és que ens haguem d'empoderar, és que ja ho podem demostrar. El segon ponent que comentava la importància de la capacitat inventiva de la gent que està molt anorreada, és veritat. Jo, com soc una mica prehistòric, recordo que fa 20 anys, a la fira aquesta d'inventors de Vilanova, vaig veure un paio que dic, hosti, què és això? I diu, sí, és una palanca que quan puja, quan fluctua la marea, la palanca, la força de l'aigua, amb el surf, puja i veus aquest motoret de rentadora que he muntat aquí, no sé què, doncs va generar elèctric, dic, hosti, i jo se'm va quedar, hosti, això és... Està guai. I al cap de 20 anys, o sigui, aquest any passat, vaig veure per la tele que unes multinacionals s'havien ajuntat per muntar unes palanques a Dinamarca per dir, hosti, si és tot aquell de Vilanova, collons. És a dir, que tenim una capacitat brutal, però que hem de ser més conscients que la tenim, que som poderosos i que trams i coses d'aquestes no ens han de preocupar tant. Eh? Sí que hi ha coses que a nivell català, doncs, la llei del el Pla de l'Energia de Catalunya, doncs, canviant una frase es podria canviar moltes coses, perquè la geotèrmia, tants col·legis oficials d'enginyers doncs, diuen l'energia geotèrmica no és possible a Catalunya perquè necessites una elevada temperatura. Mentida.
entres a internet i trobes que la major part de les energies geotèrmiques de baixa temperatura. És a dir, tu en una frase dius que tots els edificis nous públics han de tenir un soterrani que estigui connectat amb la resta de les sales per equilibrar l'energia entre les sales i baixes un 40% de l'energia que consumeix aquell edifici en escalfar i en refrigerar. I és només canviar una frase. Sí que hi ha coses que les espècies invasores que necessites que es posin d'acord perquè no entrin a les aduanes i, o les espècies domèstiques. No? Bueno, m'he enrotllat massa i ara, si de cas, entro en el que venia a xerrar. Veureu una sèrie de dibuixets i fotografies que corresponen a l'escola de naturalistes que tenim, que al final explicaré una mica què és. Bueno, algú sap que és una bicicleta? Que aixequi el braç, sisplau. Aquell d'allà ho sap. 2, 3, 4, 5. Bueno, les altres ara us ho explicarem i us ho ensenyarem. És una cosa així, que te puges a sobre, bueno, un altre dia us ho explicarem. Una cosa una mica més fàcil, una finestra, algú sap, aixeca el pedal, aixeca el braç, i ell, que les bicicletes d'aquest sector no és més així. Aquest sector ho sap una mica més, bueno, doncs les finestres, per la gent que sobretot per aquest sector que pues, són uns frans que hi ha les cases, aquí n'hi ha una, aquí n'hi ha una altra. Ja sabem per què serveixen aquestes coses. Un semàfor, això ja és d'ESO. Algú sap què és, ara que aixequi el braç. Aquí ja s'ha començat a animar, ja s'ha fet aquí de la dreta, molt bé. El semàfor bueno, són les coses que surten per aquí pels carrers i que serveixen per aturar els cotxes i la gent, si no. Posaré més fàcil, vinga va. Què és això? Què és l'enveiatge? És molt fàcil això. Bueno, jo com soc castellà molt pensant, es diu cerrillo en castellà. Cerrillo. Aquesta és la planta que segurament heu vist més en tota la vostra vida. És la que hi ha al costat de totes les carreteres, totes les camins. Aquesta planta que és una gramínia, aquesta alçada, que és la, segurament la planta que heu vist més, una de les que heu vist més. Fixeu-vos que un dels problemes més importants que té l'entorn, el medi ambient i moltes altres coses, és el desconeixement. És a dir, si la planta que més dèiem no sabem ni el seu nom ni per què, no sabem què és, doncs el desconeixement és un greu problema que tenim. No? Llavors, sense coneixement de les coses és molt difícil atacar els problemes ambientals. No? Llavors, el primer problema ambiental que nosaltres veiem és el desconeixement. Llavors, aquí és on nosaltres creiem que s'ha de divertir bastant. Aquesta és una fotografia feta la setmana passada al riu Siurana i me serveix per comparar-la amb el que tenim aquí. Quines diferències veieu que hi ha entre el que hi ha en aquesta fotografia i en aquesta sala mateixa? Si us fixeu, en aquesta sala hi ha quadrats, hi ha rectangles, hi ha línies rectes, hi ha com un ordre d'un determinat tipus i aquí hi ha un altre ordre d'un altre determinat tipus, hi ha unes altres geometries, hi ha unes altres olors. Ara aquí el que olorem no és el mateix que olorem allà. Ara aquí no són els mateixos olors el que sentim aquí que el que se sent allà. Per què ho dic això? Perquè durant 20 milions d'anys d'evolució humana el nostre cos, el nostre cervell, s'ha anat adaptant a una sèrie de condicions ambientals properes determinades. No les que tenim en aquesta sala, o les que tenim a casa, o les que tenim a l'escola o a la feina, sinó aquestes. Llavors, per què ho dic això? Ara ho veurem. Nosaltres tenim un projecte que suposo que l'any que ve o l'altre l'intentarem implementar municipalment
al màxim de llocs que puguem, que és el de fer els patis més verds. Per què? Entre moltes altres raons, perquè fixeu-vos en la millora en les notes acadèmiques de només que els patis siguin verds. Generals, els patis del centre escolar són pitjors que el Calameco i companyia. O sigui, és un lloc feréstic en el sentit que és fred, no dona estímuls i s'ha demostrat unes millores brutals i la quantitat d'estudis que hi ha no només a l'estranger sinó aquí s'està disparant en els últims 3-4 anys de manera molt gran, molt important a nivell dels beneficis de tenir les zones verdes. És a dir, nosaltres que hem parlat amb uns dels Estats Units i així, diuen, bueno, per on comencem? Per on es vegi més el verd? Com que per on es vegi? Sí, si hi ha un alumne o un veí que pugui, si no vosaltres aconseguiu posar 4 arbres en un pati, però arbres de veritat, no aquelles canyetes que els crios no els hi arriba. No? Sobretot si aconseguiu posar 4 arbres, que els vegin. Com que els vegin? Sí, des de l'aula o quan passin els professors pels passadissos o els veïns des de les finestres, que el verd el vegin, és important. O sigui, les zones verdes són importants per moltes raons. Clar, això és el... Per temes de salut mental, hi ha infinitat d'estudis, en només 3 o 4 anys, gràcies, que han disparat molt el tema aquest, és a dir, comparar en un lloc on no hi ha arbres, posar-li arbres en un altre... en un altre carrer, en condicions diferents, amb arbres i sense arbres, les diferències són brutals. S'estan fent estudis i són estudis contrastats, publicats en revistes de renom, etc. Clar, fixeu-vos. Bueno, ja sabeu llegir, no? Llegir, sí. Doncs, bueno, pues... Baixar un 40% del sobrepens. Dius, hòstia, si plantes 4 arbres o tens una zona verda a prop de casa, com pot ser això? La gent es fa llogar més, surt més, curiosament. Aquest és una qüestió una mica curiosa, i és que la diferència entre les dones i els homes és bastant gran en aquestes millores a nivell de zones verdes. És a dir, la natura és com a feminista, això. Els homes sí que els milloren, però les dones els milloren, no sé per què, molt més gran a nivell dels problemes sanitaris, de la resolució de problemes sanitaris en dones, precisament. Llavors, malalties de ronyons, què té a veure? Tenir una zona verda amb malalties de ronyons? La veritat, jo no ho sé, però els estudis ho demostren. Els càncers, bueno, podries dir, bueno, el de respiració, però és que suposo que tot està lligat, és a dir, deu ser així, una cosa psicosomàtica. La criminalitat, no? Que normalment l'esquerra no parla ni d'economia ni de criminalitat. No? Doncs, bueno, s'ha demostrat. I com pot ser? Perquè, contràriament al que un pot pensar, que dius, però, si hi ha boscos i tal, els cacos es poden amagar més, quan hi ha moltes maneres de fer les zones verdes. Doncs, les zones verdes fa que hi hagi més control ciutadà sobre l'espai públic, que l'espai públic no estigui controlant per cotxes i carros. No? La gent surt més i la sensació de seguretat i l'índex de seguretat és molt més gran, és a dir, els estudis amb la policia, el número de denúncies fetes, de crims i tot això està super ben explicat en una sèrie llarga d'estudis. No? El preu dels habitatges. Però dels habitatges també, en un estudi que vaig llegir l'altre dia, doncs, a tanta distància te vas separant d'una zona verda en un barri, el preu va baixant perquè l'interès de la gent és per poder passejar en una zona verda. Però... Si tirem enrere, clar, la criminalitat també és un benefici econòmic, si baixa la criminalitat, perquè hi ha una despesa més petita. La sanitat, si hi ha, o sigui, el benefici econòmic, si hi ha menys problemes sanitaris, el benefici econòmic és inherent. Bueno, tot el tema aquest sanitari,
I clar, si hi ha benefici econòmic en tot l'anterior, ja no cal dir-ho en una millora educativa general que implica això, no? A tot això se li diu trastorn per dèficit de natura. Està estudiat, hi ha cada cop més llibres, tots veureu que són molt nous de l'any passat, d'enguany, de fa 2 anys, com a molt, però està tot molt contrastat. Llavors, clar, l'interès social de les zones verdes, clar, nosaltres quan anem a reunir-nos amb gent, moltes vegades no ho podem anar que les floretes són boniques i això, sinó que hi ha un altre interès econòmic, sanitari i tal, perquè clar, moltes vegades diuen, bueno, vosaltres que sou ecologistes socials o ecologistes naturals? No sé, tot ho veiem implicat. Diu, ah, és que socials és més urbà i tal. Diu, bueno, és que nosaltres també, l'abans ja la tenim denunciada també, per exemple, no? Llavors, us poso un últim exemple, que és aquest, a Torre del Narra. Vam crear un espai lunar que no s'havia creat mai, simplement utilitzant doncs, l'observació de la natura, el coneixement. Vam veure que aquestes plantes arribades al mar fixen la sorra, aquesta fixació de la sorra fa que els temporals no s'emportin tanta sorra i ens estalvien també molts diners. És a dir, de l'observació de l'entorn ens arriba doncs, molta informació útil per a gestionar millor el que tenim a prop. No? Aquesta és la llista d'escoles de naturalistes que tenim. Aquí a Tarragona vam intentar el 2014 una a Sant Pere i Sant Pau, a Bellerol. No va reeixir, la tornarem a intentar, suposo. Hi ha 3 més que bueno, ara segurament tornarem a començar una sola obvis. I res més, aquí hi ha un contacte, el podeu anotar i explicar la vostra disposició. Gràcies.